La consellera de Justícia, Esther Capella, acompanyada de la directora territorial Montse Ingla, de l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, i d'altres representants del món jurídic del territori, han visitat aquest matí les obres de construcció del nou Palau de Justícia de Tortosa. Els treballs avancen sobre el calendari fixat i han de quedar enllestides a començaments de l'any que ve. Fa un any que s'iniciaven les obres i puc dir avui que a febrer de l'any que ve les obres estaran concloses i que a partir de l'estiu, és a dir, en el nou any judicial de l'any que ve, iniciarem l'activitat judicial en aquest edifici. L'equipament suposa una inversió de més de 5 milions, tant pel que fa a la construcció com a l'equipament interior, i són les úniques dependències judicials que estan en construcció actualment a tot el país. S'ubica el solar existent al davant de l'actual seu judicial de Tortosa, al carrer de la Mercè. El nou edifici acollirà els dos jutjats penals que actualment hi ha al carrer Comerç a Ferreries i compartirà l'espai amb la Fiscalia. També s'hi traslladaran els 5 jutjats de primera instància i d'instrucció, a més del jutjat de guàrdia, el registre civil o els serveis forenses. El jutjat social es mantindrà a l'edifici antic. El disseny de l'edifici és obra de l'arquitecte Josep Camps, que els ha acompanyat en la visita. La ubicació ha de servir d'estímul a l'activitat del nucli antic com un dels equipaments més importants que hi haurà als barris històrics.